Gràcies. Té novament la paraula el senyor Santi Rodríguez en relació encara a aquesta qüestió. Gràcies. Jo em referia al conjunt del tractament. Miri, li posaré un exemple. En tenim molts més. El temps és el que és i, per tant, li posaré només un exemple. El programa Banda Ampla, un magnífic programa de contrast d'opinions. Doncs miri, el dia que va tractar, el 14 d'abril, el dia que va tractar el tema d'aquestes consultes, més que Banda Ampla semblava de visió estreta, perquè de més de 100 convidats que hi havien en aquell programa, només 2 defensaven la no participació en les consultes per la independència. 2 de 100. És aquesta la proporcionalitat? Realment és aquesta la proporcionalitat? Disculpi'm, els que som partidaris de que no hi hagin consultes per la independència, que aproximadament són 5 vegades més que els que van participar, estem esperant els 4 o 5 programes banda ampla dedicats a aquest posicionament, per la proporcionalitat que vostè demanava i reivindicava. Però permeti'm, perquè avui és un dia d'aquells que si no ho dic, rebento. La senyora Terribas s'ha descuidat de citar entre els programes de màxima audiència de Televisió de Catalunya 2 estrelles, Cracòvia i Polònia. Permeti'm que li digui, senyor president del Consell de Govern, el Partit Popular estem cansats del tractament que rebem en aquests programes, sobretot quan fan referència a corrupció a València o a Madrid. És que no hi ha corrupció amb altres partits? No hi ha corrupció, per exemple, a Eivissa amb el Partit Socialista? No hi ha corrupció, per exemple, a Andalusia amb els expedients de regulació d'ocupació? No hi ha hagut corrupció a Catalunya amb vinculacions entre Convergència i el Palau de la Música? Sempre hem de rebre exactament els mateixos? Senyor Marín, creiem que aquesta situació és ja del tot intolerable i li preguem que prenguin mesures. Gràcies. Moltes gràcies, senyor Rodríguez.